Hola! Molt bé, aneu arribant. Molt bon dia a totes i a tots. Som l'Anabel Tena i la Laia Soler i us venim a presentar el projecte anomenat Les filles de Lilith, la importància d'humanitzar les icones feministes. Bé, doncs, primerament, l'Anabel, la meva companya, us introduirà una mica en aquest nou projecte i us en farà 5 cèntims. Les filles de Lilith és un projecte que va néixer l'any 2020, una col·laboració amb Anoia Diari, on vaig rescatar la figura de Lilith, que al Gènesi és com qui consta com, que és la primera dona i no Eva, i el que va passar amb Lilith és que no es volia sotmetre a Adam, llavors va acabar marxant de l'Eden, va ser demonitzada per al Gènesi, i després Adam va demanar a Déu que li fes una dona submissa que no le vuelva a abandonar. A la religió cristiana, per exemple, ni tan sols es menciona a Lilith i justament, com tots els articles que vaig escriure van ser reclamant la figura de Lilith i cito com un apartat del primer article que hi ha que és de Lilith, que dic, en resum, sigui la religió que sigui, el Gènesi s'ha interpretat com que la bona dona és aquella que se sotmet a l'home i s'ha castigat a tota aquella que no ha actuat d'acord amb aquesta pauta, fins i tot amb l'oblit. Per això proposo que siguem filles de Lilith i no d'Adam i Eva, com sempre ens han dit que som, filles de la lluita, de l'oblit i de la no renúncia. Molt bé. Per resumir una mica això que acaba d'introduir l'Anabel, l'origen de Filles de Lilith és un article que vas escriure per l'Anoia Diari, no? Sí. Fa 4 anys, pot ser? Vale. I que nosaltres hem decidit recuperar avui, però ho volem fer d'una manera diferent. No volem venir aquí a llegir-vos l'article perquè ja podeu com accedir-hi, que després, si alguna està interessada, ja us donarem els links correspondientes i aquestes coses, sinó que ho farem d'altres maneres. Jo ara us explicaré una mica els objectius de la xerrada, ok? Primer de tot, recuperant també projectes que ja hem fet, per exemple un de l'any passat que vam fer amb la Marina, que està aquí asseguda, que s'anomena La cambra pròpia, vam agafar el llibre de La cambra pròpia de Virginia Woolf i a partir d'aquí vam presentar la idea de biblioteca visual, que és una de les parts que ella presenta en el seu llibre, i l'importància d'això i com això remet en les nostres ments, no? I recullo aquest tema per introduir-vos un dels objectius, que és parlar de la història feminista i quina és la presència d'aquesta història en les nostres ments, no tant com a una cosa teòrica i tancada, sinó com a una experiència visual i un imaginari col·lectiu que totes compartim, no? Doncs, per exemple, si jo nombro a Colón, dime hombres que te vengan a la cabeza que todos conocemos. No sé, Pericles, Platón, bueno, etc. En plan, ara queda un poc corto l'exemplificació, no? Però totes aquelles figures icòniques de la història a les quals, si nosaltres volem pensar-hi, ens ve com superràpid la imatge, però, per desgràcia, aquesta biblioteca visual a nivell d'icones femenines no és tan fàcil reconèixer-les. Vale? Llavors, si voleu, al principi, mentre esteu escoltant-me aquesta mini xapa d'introducció, podeu anar mirant aquestes icones que nosaltres hem posat aquí darrere i aneu pensant a veure si les reconeixeu, vale? Que són també icones igual d'importants com els homes que hem anat mencionant fins ara, però que potser no és fàcil pensar-hi, no? Llavors, aquest seria el primer objectiu, no? Poder reconèixer o retrobar aquesta biblioteca visual i plantejar-la i saber que existeix i que potser no existeix per les dones igual d'important que pels homes a nivell històric. No? I el segon objectiu és repensar, no? Com, hem de recuperar aquestes icones, però com ho fem? Com ho ha fet el feminisme? Quines eines ha tingut per fer-ho a nivell mainstream? I de vegades com això ha distorsionat la història genuïna o l'experiència d'aquesta dona, de la dona que volem recuperar, no? I com moltes vegades aquestes estructures patriarcals continuen perpetuant narratives misògenes, narratives, tot el que té a veure amb aquesta estructuralització patriarcal
a través de, tot i així, recuperant aquestes icones, no? Bueno, no sé si me he liado un poco, però l'objectiu és recuperar aquestes icones, on estan aquestes dones que ens interessen històricament i com les recuperem, que no és lo mismo, no? Quin discurs hi posem darrere. Llavors, ben entrada a la xerrada, li passo el micro a la companya, que començarà a introduir-vos al projecte. Abans de tot, primero que nada, moltes gràcies per estar aquí a totes, sobretot, que és molt difícil reunir a gent que li interessin aquests temes i que se senti a tope un diumenge per venir a escoltar, però ens fa superfelices que hi hagi gent i cadires plenes i acompanyades de gent que ens estima també, que això sempre va bé. I també us explicaré una mica la dinàmica de la xerrada. Si esteu preocupades perquè heu de marxar ràpid, algú ens estan gravant, així que si a algú li interessa reprendre qualsevol cosa podreu fer-ho a través de la web, suposo, de l'Ajuntament, o ja en parlarem al final de la xerrada. I també anirem com llegint la complementació d'aquests articles i anirem com també fent comentaris propis i lligant-ho amb la biblioteca visual que teniu aquí davant. Vale? També aquesta biblioteca, hem portat la nostra biblioteca, que sempre ho fem, per recuperar aquesta biblioteca del que parlem, doncs sempre venim carregadíssimes, que després podeu fullejar, preguntar o el que sigui. ¿Vale? Y dicho esto, li passo el micròfon a la companya. ¿Vale? Vale, bueno, abans d'obrir el primer apartat i per lligar una mica amb el que ha comentat la Laia, el segon article de les filles de Lilith parla d'Aspàsia de Milet, que és una dona que jo estava a la universitat estudiant com filosofia antiga i era com un fantasma, era com la dona de Pèricles, la professora de Sòcrates, i jo vaig començar a pensar qui és aquesta tia que està com aquí com un fantasma. I quan vaig anar fent la investigació vaig descobrir que, a més de ser l'esposa de Pèricles, era qui li escrivia els discursos que han passat històricament o sigui, tens com el discurs de Pèricles. I, o sigui, com per rastrejar Aspàsia t'has d'anar al peu de pàgina que diu hi ha teories de que potser la seva dona li escrivia els discursos. Però després hi ha com molts estudis que acaben com demostrant que efectivament era així. I d'altra banda també era la professora de Sòcrates, que això li han atribuït diversos autors, un d'ells Plató, i qui li va ensenyar el que s'anomena el mètode socràtic de les obres de Plató, que és tot el tema de dialogar. Llavors això Sòcrates ho va treure d'Aspàsia, però s'anomena mètode socràtic. I bé, és això, que dèiem que per recuperar aquestes dones hem de tirar de peus de pàgina perquè al final qui passa la història ha sigut l'home que hi ha al costat d'aquesta gran dona. Per tant, el primer apartat que farem l'hem anomenat l'única opció per a la dona, de filla a dona i de dona a mare, perquè realment és l'única opció o l'únic que s'esperava de les dones. En aquest primer apartat farem un anàlisi del contracte matrimonial, entenent el matrimoni tal com s'ha entès històricament, un acord econòmic entre homes, un negoci en el que el pare cedia a la mà de la seva filla el seu nou amo, que és el seu marit, sent la dona un objecte que passava d'una mà a l'altra. A més, el matrimoni i la maternitat eren els únics drets i obligacions de les dones i tota la seva educació es basava en aprendre a ser una bona esposa i una bona mare. Això considerem que s'ha seguit així al llarg de la història, amb modificacions més legals que no pas socials o culturals. Per veure-ho, el que farem és començar per l'antiga Grècia i l'època aquesta d'Aspàsia de Milet i anar avançant pels períodes històrics fins a l'actualitat. Veurem els discursos que han existit històricament sobre el matrimoni i com ha afectat aquest contracte a les dones. Finalment, veurem què implica això per una dona a nivell psíquic i veurem què passava quan una dona no complia amb aquesta obligació i tractava d'aspirar a altres aspiracions considerades masculines, com ara voler ser escriptora, científica, pintora, etc., que són totes elles. Llavors, començant pel tema del matrimoni i per Grècia, el matrimoni era un acord entre homes i les relacions conjugals no es basaven en l'amor sinó en interessos econòmics. L'objectiu principal era la descendència. L'edat mitja per a una dona a l'antiga Grècia per contraure matrimoni era quan tenia la primera menstruació, aproximadament als 14 anys, que això va lligat a que al final el que havia de fer la dona al matrimoni era cuidar de la casa i tenir hijos. Llavors té sentit que quan ja té la primera menstruació estigui preparada per entrar al mercat.
D'altra banda, pels homes l'edat ideal per contraure matrimoni era als 30 anys, quan ja havien acabat els seus estudis i el servei militar. El paper de l'esposa grega es limitava a tenir fills i a cuidar de la llar. A més, estaven tancades al gineceu, una zona de la casa reservada per l'habitació de les dones i els seus fills, al costat de les esclaves. Es situava a la part superior de la llar o a la zona més apartada, per tal d'afavorir l'aïllament de les dones i evitar el seu contacte amb l'exterior. Això justificava la convicció de que les dones tenien la mateixa naturalesa que els nens petits, condemnant-les eternament a la minoria d'edat i considerant-les pertorbables moralment. Per aquesta raó, l'habitació tenia una clau que sempre estava custodiada pel marit i ell decidia quan la dona podia entrar i sortir. Val. Doncs, després d'aquesta introducció a Grècia, el que a mi m'agradaria comentar sobretot la paraula clau de gineceu. Quan la Nebeu em va explicar tot això, a mi em va semblar com molt fort la tangibilitat física del límit que hi ha com en l'origen, no?, d'aquest contracte social que és el matrimoni, perquè més enllà de, això, contracte social, no? I vull remarcar la paraula gineceu com a tancament entre quatre parets a través d'una clau i com qui té control d'aquesta clau té el control del que es mou en aquesta habitació, no? I ja no només una habitació tancada, sinó que l'habitació tancada no està en un espai neutre, està no? Em vas explicar que està com darrere en el que és l'espai casa, està com massa allà, no? O sigui, perdó. No, cap problema. La casa grega normalment era com a l'entrada hi havia com la botigueta, o sigui, estem parlant de l'aristocràcia, que diguem. A l'entrada hi havia com la botigueta, llavors aquí hi havia com un claustre que era aquí com al costat el despatx de l'home i ja com cap al final de la casa estaven els esclaus i la dona. L'objectiu també de que la dona estigués al final de tot és que es considerava això, que era pertorbable. Llavors, per exemple, si entraven homes a la llar o el que fos, era com, no, l'hem de tenir tancada perquè si no la seduiran, me la robaran, la pertorbaran, tal. I era com tenir-la apartada a l'última instància de la llar i controlada. Totalment. O sigui, fixem-nos en l'estructura que ara dia a dia ens sembla com una cosa abstracta i a nivell d'opinió, com una cosa que pot ser contractada a nivell d'opinió i a nivell de debat, és a dir, que podem estar amb la nostra millor amiga o el nostre millor amic fent un cafè i comentant aquestes coses, tipus, tinc la sensació que hi ha una mena de jerarquització o he sentit d'aquest article que parla d'això o tinc amigues que militen i parlen sobre el feminisme, però jo puc estar-hi d'acord o puc no estar-hi d'acord, no? O puc viure-ho a través de la meva opinió. Però si ens n'anem cap enrere, no es tracta d'una opinió o una cosa abstracta, sinó que es tracta d'un límit directament físic. És a dir, la jerarquització es fa a través d'una habitació que està al final de la casa, al costat dels esclaus, que hi ha una clau de veritat tangible, que hi ha una persona que controla a nivell jeràrquic tangiblement. O sigui, ja no és una qüestió d'opinió o d'abstracció social, sinó que és una cosa de jerarquització estructural a nivell de contracte, no? I com això ara ens segueix ressonant a nivell d'eco social i el saber, a mi em va impactar molt, no? El saber que era una cosa com tan arraigada i tan tangible, no? No tant com d'un acord social abstracte, sinó que era literalment una disposició espaial, no? I com això també, parlant abans de la cambra pròpia i tal, com Virginia Woolf també recupera aquesta idea de l'habitació pròpia i que en el fons era una habitació on estàvem, però és que tampoc era pròpia, no? Perquè no en teníem la clau. També em sembla superinteressant aquesta dicotomia i el binomi de quan un matrimoni és legítim o no a nivell d'edat, no? Quan una persona pot contraure matrimoni com a contracte social. I aquesta diferenciació d'edat, potser el que estic a punt de dir és una mica conflictiu, però aquí estamos, no? Per a poner conflicto. Em sembla que ara, a dia d'avui, també en ressonen aquests ecos que torno a comentar. Podríem estar comentant en un cafè amb l'amiga o el millor amic, o podríem llegir en un llibre o en un article la conflictivitat de la diferència d'edat entre parelles, no? Sempre està molt bé tenir molta diferència d'edat, en plan, l'amor és l'amor o el que sigui. Però en el fons, si recuperem aquest origen, penso que aquí sí que es veu com l'explícit, en plan, lo explícit que és i tangible, la conflictivitat
de quan un cos és legítim a l'hora de contraure matrimoni o no, no? Tipo, quan una dona és de veritat i quan un home és de veritat, no? I l'Anabel també em comentava que quan l'home es forma, o sigui, té aquest procés a través d'una formació militar, no? O sigui, ell acaba de... Tinc 30 anys perquè ja he anat com a... Ja he tenido mi calle, no sé com decirlo. He salido al mundo, he aprendido del mundo y me vuelvo para mi casa, tengo 30 años i quan ja sóc un home ben format, no? Quan sóc un home de veritat, estic preparat per contraure matrimoni, no? Quan tinc aquestes eines. En canvi, en la dona, només pel simple fet de tenir la menstruació, és a dir, ja tinc la possibilitat de la reproducció, ja estic preparada per contraure aquest contracte social amb tota la dificultat que acarrea, no? En plan, que todas sabemos. Llavors... Això, perdó. També, o sigui, com preparant la xerrada, dèiem que hi ha com aquesta imatge de que la dona s'ha de tancar el gineceu perquè és pertorbable. Però, clar, si ho pensem és com tenien 14 anys, és que és una nena. O sigui, evidentment, és molt fàcil influenciar-la, manipular-la, pertorbar-la, però clar, això s'utilitzava com per presentar la dona com que això és el seu caràcter natural per sempre. Però al final és això, és una relació entre un senyor de 30 anys i una nena de 14, que evidentment és pertorbable i s'espera que el seu marit és qui ha d'educar-la. Llavors em sembla molt interessant que recuperem com l'origen d'això i ens plantegem d'on venen aquestes diferències i d'on venen la legitimació de l'horitzontalitat que hi ha entre la diferenciació de sexes en un matrimoni o la idea d'aparellament i de compartir la vida, no? I realment que hi ha una jerarquia que ens acompanya que si en som conscients pot no condicionar-nos, no? Però sí que hi és a nivell cultural i social aquesta diferenciació que ens ha marcat i encara en vivim l'eco, no? D'una manera més abstracta i que podem triar i debatir-la, però en el seu moment no era una cosa de debat, era obligatori. I amb l'obligatorietat que té com el contracte social no escrit, no? Vull dir, com quien se reúne por Navidad, en plan, no ho fas perquè has firmat un contracte, però ho fas perquè són maneres d'organitzar-te socialment, no? Clar, això també vam comentar-ho, que per exemple, o sigui, quan l'home se suposa que als 30 anys és com l'edat ideal per contraure matrimoni, com la vida o sigui, quan entra la dona al mercat del matrimoni és amb 14 anys, quan una dona amb 30 anys no s'havia casat encara, ja era una solterona. I és com que la vida útil del matrimoni per una dona és que potser no arribava ni als 20, perquè és com que ja has tingut molts anys, que ja hauries d'estar casada, tal. I quan una dona no es casava a l'antiga Grècia i era una solterona, se la posava sota la categoria hetero, que es tradueix per prostituta. Llavors, si no estaves casada, l'única altra opció que et quedava era ser una prostituta, a ulls de tota la societat ateniense. Llavors, recuperant també un dels projectes que vam començar fent amb l'Anabel, recordo quan vam presentar el seu llibre que es diu Atefòdia, de poesia, i vam preparar com tota una estructura superinteressant, no sé què, de què parlaven els poemes, no? I vam fer una metàfora que de fet ahí flipàvem, dic, anda, mira, però si ja hablábamos de esta, ¿no? Siempre, en plan... Sí. I en un dels seus poemes la metàfora era la metàfora de la bella dorment, no? Aquesta idea de la dona que està adormida completament i necessita la virtuosidad de un hombre para que la despierte y la acompañe, ¿no? En la veracitat de la vida, no? De dir, t'enfrontaràs a la vida d'una manera veritable només si és a través del meu acompanyament i del meu com... Sí, de la meva mirada paternalista, no sé com dir-ho, no? O sigui, això ho lligàvem a quan totes hem tingut com el primer nòvio a l'adolescència, que hi ha com un moment que es comença a esperar de tu, que tinguis parella i sembla com que allà comences a ser madura o adulta o empieza tu vida. Llavors, clar, és com que per iniciar el teu procés per l'amor o la sexualitat total, també com ens han educat per a ser vistes i a ells per a venir i elegir-te, necessites que vingui algú a treure't de la metàfora que vam fer de la cristàlida, de la bella dorment, per poder començar
això, perquè tu t'ensenyen com a ser passiva i que vingui un home actiu a ensenyar-te. Exacte. La típica de es muy madura por su edad. Bueno, cariño, es que a lo mejor no hace falta... Bueno, ya, esto es comentario personal. Total, que recuperant aquesta metàfora de la bella dorment i d'aquesta com crisàlida que necessita ser oberta i que parece que estés en stand-by hasta que viene alguien y te activa a nivel de acompañamiento romántico, sexual y descubre todo este mundo que hasta ahora lo has hecho pasivamente. Recuperant això, vaig trobar un article que us el llegiré textualment, intentaré, si m'allargo molt, intentaré com... Ai, tranquil. Intentaré reduir, no? Però aquest article s'anomena Les heroïnes tornen a Ítaca, la construcció de les identitats femenines a través de la subversió dels mites, val? I que ens escau genial. Llavors, l'objectiu d'aquest assaig era analitzar el paper dels mites grecs, etc i com aquests mites han ajudat a la construcció de la subjectivitat femenina, no? I del que parlàvem ara, d'aquest rol passiu i de com es perpetua aquest rol passiu. I justament l'assaig escriu textualment com les dones han sigut adormides. No? Diu: les dones han sigut adormides per un complex entramat simbòlic que ha somatitzat progressivament unes relacions de gènere asimètriques i ha arrastrat la seva capacitat de ser i sentir-se de manera lliure. Diluir la seva llibertat individual en una guerra silenciosa que ha motllat les seves capacitats cognitives d'acord a les necessitats d'una estructura patriarcal erguida al voltant de l'hegemonia del falocentrisme. Les dones han sigut adormides perquè la simetria que caracteritza les relacions aquestes relacions, era necessari edificar una cultura normativa que reglamentés la sexualitat femenina, el que parlàvem abans de descobrir la sexualitat femenina a través de l'acompanyant masculí, etc. No? Aquesta sexualitat femenina normativa. Les dones han sigut adormides per quedar excloses de la producció del capital simbòlic i quedar cosificades com a simples reproductores d'un imaginari col·lectiu estructurat al voltant d'unes relacions de domini i explotació. Les dones han sigut adormides per establir i naturalitzar un enllaç simbòlic entre el seu cos i l'ideal de la feminitat degudament configurat per al discurs patriarcal. La imposició de la cultura normativa que legitima unes relacions de domini entre sexes ha fet valdre's necessàriament de diversos mecanismes de control social que assegurin un seguiment de la norma. La violència física és una estratègia de control efectiva però inviable a llarg plaç perquè enterra la legitimitat del grup dominant i pot desencadenar un violent procés d'acció-reacció que desgastaria les estructures del sistema. Una estratègia normativa més subtil i efectiva és aquella que determina i emotlla les estructures perceptives i conductuals dels subjectes socials, és a dir, les dones, per dotar-los d'una identitat que no qüestioni l'entramat cultural sobre el que regeix el discurs patriarcal. La violència simbòlica, entesa com un procés de socialització que tendeix a neutralitzar un sistema de relacions jeràrquiques d'origen cultural per mitjà de símbols, imatges i representacions denigratòries, es regeix com el mecanisme de control més subtil i efectiu a llarg plaç. És a dir, tot això per dir que el més efectiu a l'hora de controlar un grup no és fent-ho amb la violència directa, sinó que és recorrent a recursos per tal que aquest grup estigui com adormit, no? Estigui com latent, en stand-by, estigui com constantment moldejable per les necessitats que emana aquesta estructura a la qual li interessa controlar aquest grup adormit, no? Que en aquest cas són les estructures patriarcals que totes conocemos, de les que hem estat parlant, no? Control de la construcció de la identitat, de la personalitat, jerarquia de poder, etc. Llavors, és una mica més llarg, però també em sap greu estar-vos aquí matxacant. Per tant, passarem al següent apartat. L'Anabel... no. Sí. Això al final no d'esto? No. Perfecte. L'Anabel, ara hem parlat de Grècia i us introduirem la secció de modernitat. Per veure com s'ha mantingut això al llarg de la història, perquè potser tot el que m'ha explicat de Grècia ressona a molt lluny. Llavors, fem un salt de 2.200 anys a la Revolució Francesa,
per veure com funcionava el matrimoni, això, 2.200 anys després. És un context cultural on el moviment artístic és la il·lustració que parla d'alliberar el ciutadà de l'estat absolutista i de Déu. I es reclamen els drets civils, del qual el més important és la llibertat. A més, es considera que aquests drets són inalienables per l'home que ha de passar a ser ciutadà. I el que va passar durant la Revolució Francesa és que les dones es van implicar activament durant tota la Revolució i quan es van aconseguir els objectius i es van derrocar la monarquia, les dones van quedar excloses i se les va condemnar una altra vegada a la minoria d'edat perquè no eren ciutadanes, per tant, aquests drets universals dels que parlava la Revolució Francesa eren només pels homes. Per aquesta raó, en un treball que vaig fer també per la universitat, on estàvem fent filosofia política i un altre cop tenia com tota bibliografia d'homes, jo sabia que hi havia dones molt importants en aquell moment. A la Revolució Francesa, per exemple, hi ha també un article de Marie de Gouges i hi ha un altre molt important que és Mary Wollstonecraft, que tenim el llibre aquí. Aquestes dones en aquell moment criticaven perquè s'estava excloent a les dones de la ciutadania. Llavors jo vaig demanar fer el treball de feminisme i ja està, em van deixar, però que en aquell moment era com, si tu no ho saps, no t'ho explicaran, has d'anar tirant un altre cop de peu de pàgina i has de com... Que després m'he enterat que després del meu treball el profe va aprofitar-lo i l'ha posat a la bibliografia ara de l'assignatura. Però que hem d'anar tirant, perquè si no, no ens ho explicaran, no interessa, no està prou recuperat, s'ha d'anar com refent aquesta història. Total, que aquest article, aquest treball, parlava de que hagués sigut un miracle que en aquell context les dones no es preguntessin per què estaven quedant excloses de la ciutadania i perquè eren condemnades una vegada més a la minoria d'edat. En aquell context destaquen dues feministes, Olympe de Gouges i Marie Wollstonecraft. Com ja hi ha l'article de Marie de Gouges a Les filles de Lilith, he decidit explicar més de Wollstonecraft per complementar sobre aquest tema. El seu llibre, el Vindicació del dret de la dona i la ciutadana, diu el següent. Diu: después de considerar el transcurrir histórico y observar el mundo viviente con ansiosa solicitud, las emociones más melancólicas de la triste indignación han afligido mi espíritu. He suspirado. La educación descuidada de mis compañeras es la gran fuente de desgracia que deploro, así como de que a las mujeres, en particular, se las hace débiles y desgraciadas por una variedad de causas concurrentes, derivadas de una conclusión precipitada. El comportamiento y la forma de ser de las mujeres, de hecho, prueban con claridad que sus mentes no se encuentran en un estado saludable, pues, como ocurre con las flores plantadas en una tierra demasiado rica, la fortaleza y la utilidad se sacrifican a la belleza y las ostentosas hojas se marchitan. Atribuyo una de las causas de esta floración estéril a un sistema de educación falso. Ella va centrar el llibre en la problemàtica d'un sistema d'educació fals, que educava les dones per aspirar a l'amor i a la bellesa i no a l'enteniment i a la independència. I després es pressuposava que es tractava d'una cosa natural del caràcter femení no tenir aquest enteniment. Ella detecta i exposa brillantment aquests arguments falsos i naturalistes i s'enfronta frontalment amb un dels il·lustrats més importants, Rousseau. Primer per veure com persistia la idea que es tenia de la dona com un nen petit i la mateixa opinió exacta que a Grècia i com funcionava el matrimoni, tenim que Rousseau considera que els homes són naturalment lliures iguals, però que aquesta igualtat no pot estendre's a les dones. El seu llibre, El contracte social, apunta que les dones, en comparació als homes, són dèbils física i mentalment, fonamentant així que existeix una desigualtat natural entre homes i dones i que això justifica la desigualtat política. A partir d'aquest argument, l'autor considera que l'educació de les dones, a diferència de la dels homes, hauria de centrar-se en la domesticitat i les feines de la llar, en lloc de donar a les dones una formació intel·lectual i acadèmica. Afegeix que la seva funció en la societat és la de ser mares i mullers, i que la seva participació a la vida política és innecessària i fins i tot perjudicial. A l'Emili, però, reconeix que les dones tenen
una capacitat natural per a sentir i expressar emocions i que això les fa, en aquest sentit, superior als homes. La resposta de Wollstonecraft a Rousseau és que s'adona que la justificació naturalista de la desigualtat entre sexes és un prejudici infundat i que aquesta desigualtat no és natural, sinó que és causada per aquest sistema d'educació fals. En primer terme, l'educació femenina, basada en l'imperi de la bellesa, allunya de l'educació masculina que sí que instrueix els homes per ser racionals i conèixer el món que els envolta. L'autora critica la hipocresia dels filòsofs, que volen lliurar l'home de la tirania de la monarquia o de l'Església, tot acabant amb la seva minoria d'edat a través de la raó, i que alhora volen condemnar la dona a la seva pròpia tirania i a la infància eterna. A més, es segueix educant a les dones per ser mares i bones mullers, i el primer que aprenen és que han de buscar la protecció de l'home i que la manera d'aconseguir-ho és a través d'una suavitat de temperament, una aparent obediència i una atenció escrupulosa en forma de decor pueril. Tot això sota l'exigència de l'imperi de la bellesa perquè has d'estar guapa per accedir al mercat i ser escollida. Així, l'autora detecta en el mite de l'amor romàntic totes aquestes trampes i ella fa una crida a que es busquin relacions entre iguals on la dona no sigui la humil depenent de l'home, sinó una companya, i on la relació no es mantingui per una obediència cega, sinó per una voluntat mútua. La dona considera que ha de ser una amiga, no una serventa o un objecte de desig. I la força del seu argument rau en que no només anima les dones a emancipar-se, sinó que mostra als homes que això seria beneficiós per ells també. Donat que és millor tenir una amiga que una dona que es manté en una infància perpètua i no té voluntat pròpia. Aquest argument després també el recupera John Stuart Mill, que en aquest sentit va ser el primer aliat de tota aquesta primera onada feminista. El seu llibre... El sotmetiment de la dona. Val. Ara... Jane Austen. A veure... Sí. I ja ho llibre. L'àudio. Sí? Dale. Sí? Vale. Bé, doncs com molt bé ha explicat l'Anabel, vull recuperar la part de la cita que has fet on parla d'una educació falsa, no? I tota aquesta explicació que has fet de com a les dones se'ns educa a través d'uns estàndards que s'allunyen del desenvolupament propi de la intel·lectualitat, sinó que regeix més en el seu origen, no? per una educació més lligada al comportament que ha de tenir una dona modèlica, ¿no? Tipo, pues aprender a coser, no sé, ¿qué más hacían? Aprender a tocar bien el piano, las que podían. Aprender a poner bien el cuerpo para caminar con un libro a la cabeza. Jo que sé què feien, ¿vale? I com això en el seu origen tenia aquesta forma, però jo torno a recuperar quin eco n'hem tingut nosaltres, no? I com ara vivim en abstracció aquesta mena d'educació passiva o dirigida, bueno, que m'enrotllo, que una persiana. Llavors, hem recuperat un àudio d'un capítol d'una sèrie que es diu Autodefensa, que me la va recomanar la Marina. Vale? Molt xulo. I us en posaria al principi d'un capítol anomenat Odiar als hombres. Vale? No us espanteu. Agafeu-vos-la amb ànim perquè és molt divertida, però diu coses molt ben dites a través de l'humor. Val? Llavors, per introduir-vos una miqueta més a aquest àudio d'aquest capítol, explica aquesta història, aquesta mena de sensació que tens tu quan estàs a l'escola i de cop necessites treure 10 a totes les assignatures, perquè si no, què tipus de mujer model que series, no? Què tipus de xica guapa, lista i que salga en la revista series si no volguessis com treure un 10 a totes les assignatures, tenir els apunts superordenats i superbonics amb 4 colors de retoladors Stadler, tenir moltes amigues i caure'ls a totes bé i conèixer tots els noms de la classe i ser la delegada de classe i que t'escullin i massacar-te el cabell una hora abans del col·le i fer-te i planxar-te'l, perquè si no no estaries prou guapa, no? Bueno, cadascú té els seus cànons, no? En el meu cas jo no em planxava el cabell, però sí que feia uns apunts superbonics, jo què sé, i alguna altra noia que li agrada i altres coses també tindrà com aquesta autoexigència interioritzada cadascú amb la seva forma. No vull dir que hi hagi una manera
autoexigir-se, sinó que la problemàtica està en aquesta autoexigència. Llavors, aquest capítol és molt graciós perquè parla de quina diferència hi ha en enfrontar aquesta autoexigència entre un noi i una noia, no? I a mi em va agradar agafar la cançó dels Patxes d'Igualada, el Patxa Faruc, i hi ha una frase que diu que la nena sigui llesta i el nen sigui bon minyó, no? Tipo, l'aspirar del desig per un nen és com un porfa, que el niño no sea un gamberrete, que con eso ja en tenim prou, no? Que el nen sigui bon minyó, i després que la nena sobretot sigui llesta, no? Que estigui allà per dir, bueno, si l'altre la lia parda, almenys que hi hagi la nena podent-lo vigilar i dir, què? Bueno, va, vinga, anem, que la mama ja ha preparat el dinar, no? I més de més que ens vam adonar, o sigui que, bueno, ara parlarà la Laia després de la Superwoman, però va néixer com aquesta nova idea a través del feminisme de la mujer empoderada que de golpe també pot ser llesta i pot accedir a tot això, però mai ha desaparegut l'imperi de la bellesa. Llavors és com aquesta superautoexigència de que has de seguir amb els teus rols de gènere, intentant no molestar gaire, estant guapa, tal, i això ha anat com, bueno, derivant en el mite de la Superwoman, que és com que has de fer el que històricament et pertoca fer, més tot el que ara s'ha anat aconseguint el dret a poder fer. I el capítol aquest s'expressa molt bé. Val, a veure si funciona el truquillo. Posaré el micròfon aquí a l'àudio, què et sembla? Teniu el mòbil? Sí. Tinc preparat perquè ho poseu. Ah, sí? Anda, que fuerte. Molt bé, sí. Però tinc... És tipus C, l'entrada? És una... No té jack. Vale. Perdó. Ja. Vale, a lo cutre. A ver si funciona. Hoy os voy a contar la historia de Didac Nadal. En mi colegio siempre sentaban a alguna niña lista al lado de algún niño medio tonto para que le hiciera de madre. ¿A que a vosotras también os sientan al lado de algún niño medio tonto para que le hagáis de madre? A mí siempre me sentaban al lado de Didac Nadal. Didac Nadal era un niño gordo que olía a sudor y a fiambre, le gustaba el fútbol y hacer bromas de la que se avecina. Nunca fui una buena madre para Didac Nadal. Nunca le ayudé con ninguna ficha, nunca le dejé los deberes, nunca le presté ningún lápiz, nunca le invité a mi fiesta de cumpleaños. Tienes que tener paciencia con Didac Nadal, me decían las profesoras. Pobrecito, a él le cuesta mucho, tú tienes que tener paciencia. Y así es como se gestan generaciones y generaciones de mujeres que quieren salvar a los hombres de su estupidez. Como si la estupidez fuera algo que se pudiera curar. Como si tú pudieras tomarte un ibuprofeno y erradicar la estupidez masculina. Tienes que tener paciencia con tu amiguito Didac Nadal, me decía mi madre. Como ella había tenido que tener paciencia con mi padre. Toda su vida teniendo paciencia. Como mi abuela había tenido que tener paciencia con mi abuelo. Mi padre es un inútil, igual que Didac Nadal. Y ahora, de repente, a sus 50 y pico de años, mi padre tiene depresión porque se ha dado cuenta de que es un completo inútil. Mi padre nunca ha tenido que hacer nada porque es un hombre y porque pertenece a esta generación de hombres que les han dicho que ellos son los buenos, que ellos son los padres, que ellos son los emprendedores, que son los cabeza de familia. Y entonces es mi madre quien tiene que coger y pedirle la cita al médico. Es mi madre quien le corta las uñas de los pies, es mi madre quien le organiza las comidas con los amigos, las excursiones al Montseny, y mi madre quien le pide que lo llame, por favor, que así le hará ilusión. A Didac Nadal, igual que a mi padre, igual que a todos los hombres, solo se les exige que sean una buena persona. Si es un niño medio tontito, pero es una buena persona, ay, vamos a probarle porque es tan buena persona. Cerdo. Vale, doncs fins aquí, no? En plan, sembla com que expliquen superbé aquesta idea d'haver de cuidar de tu masuno a l'escola, no? Del nen gamberrillo, y a ver si así lo mantienes un poco
per editor, perquè si no la liarà parda, i és responsabilitat teva cuidar abans el Dídac Nadal, no? Que poder desenvolupar la teva vida acadèmica sense necessitat de cuidar ningú més que tu mateixa i els teus... Bueno, i això de que també, o sigui, com mai serà suficient, no? És com, no només has de carregar amb lo teu, sinó amb lo del costat, tienes que ser lista, en plan, té un moment que crec que no ha sortit, però, o sigui, que és com ella és la delegada de classe, fa de tot, fa de tot, fa de tot... No, no ha sortit. Vale, ho explico jo. Vale. Sí. Hi ha un moment després del capítol que si no s'allargava molt que parla i diu sí, és que jo no només treia bones notes i ho entregava tot a temps i tenia bons apunts, sinó que era respectuosa amb el medi ambient i participava en la recollida de paper de plata del pati. I participava en la recollida del gimnàs perquè era voluntària. I m'encantava que m'escollissin com a delegada de classe 4 anys seguits. I no sé què, no? I de cop, el Dídac Nadal anava fent amb el que podia, no? En plan, i aquesta com dicotomia de dir... Bueno, ja no sé com ho recollia ella. Però... Sí, bueno, té una frase com bastant èpica que és com que si no estàs com atenta a un home escoltant qualsevol cosa que diu, ajudant-lo, tal, eres una zorra o una flipada o un no sé què perquè no estàs complint com... Bueno, que s'espera de tu que tinguis com... Puedes ser superlista i tot això sempre i quan segueixis complint aquest rol històric que et pertoca. I per això com el que ha anat aconseguint el feminisme sí que són més drets, però mentre no s'erradiqui com aquesta part i aquesta pressió, el que estem pujant són moltes generacions de dones molt autoexigents, perquè és com otra carga. I sobretot són com estratègies que perpetuen això a través de l'acord social i que són de caire abstracte, tipus, y yo que tengo que saber que me va a repercutir en cómo voy a escribir mi currículum y explicarle a alguien que mis méritos son propios, perquè quan tenia 6 anys em feien cuidar el Dídac Nadal. I jo què sé, com puc relacionar aquestes dues coses tan allunyades, no? Però que en el fons estan tan arraigades, no? Del fet d'haver d'estar cuidant d'algú que ni te va ni te viene, ni no sabes ni si te cae bien, des dels principis del qual comences a construir la teva identitat i de la teva manera de fer les coses, i en el moment en què t'apropies d'aquestes coses que estàs fent, doncs és això, ja formes part d'un tipus de sistema que no és el patriarcal, que de dir passiva, ja no ets passiva, no? De dius, vale, doncs mira, he fet això i ho he fet jo, i ho he fet d'aquesta manera i te lo cuento tal qual. De fet... No, perdó. Perdó. I si em dius que xulo que és això, doncs et diré sí, perquè m'ho he currat, no? I en aquell moment, quan reconeixes això... De fet, a ella se les ha criticat molt perquè tota la sèrie té aquest estil, perquè són molt brusques i diuen les coses molt així, però és que sin també... pelos en la llengua. Sí, sin pelos en la llengua, però al final nosaltres potser volíem venir a presentar aquesta idea i si intentes fer-ho suau, doncs portem mitja hora explicant-nos suau amb un estudi de com no sé què, el matrimoni tal. Llavors elles aconsegueixen posar-t'ho tot brusco i directo i que t'arriba la idea en un moment que ha sigut 3 minuts d'àudio. Clar, potser també cal, també tenen un moment que diuen com, què passa si no m'importa tu opinió? O sigui, jo t'estic dient el que penso, el que sento, el que hay i ja te lo gestiones, perquè també és com part d'aquesta part autoexigente del feminisme de ser tot el rato un discurs coherent, dir-ho bé, no molestar mucho, que no ofenda a nadie, i potser és impossible no molestar ningú amb els temes que s'estan tractant. Total. Sí. Vale, per tancar amb l'apartat de la modernitat, hi ha dins de les filles de Lilith un article de Jane Austen que és com que veiem que com a l'època victoriana, modernitat, que això que han passat 2.200 anys des de Grècia, Austen, per exemple, va ser educada perquè va tenir sort de néixer una família de burgesia campestre. El pare tenia una gran biblioteca i els primers anys va educar a Austen i a les seves germanes en igualtat de condicions. Quan van arribar a l'adolescència, els germans van marxar a l'estranger a estudiar, a formar-se, i les germanes van ser enviades a un internat per a mujeres per aprender a... Bueno, ja era adolescència, o sigui, has tingut la sort de que t'eduquem per la família de la que vens, però al moment que ja ets adolescent i hauràs d'entrar al mercat laboral, se t'acaba aquesta educació i t'enviem a un internat a aprender a coser, a tener buenos modales i
i tot això. I és una que Jane Austen va com... O sigui, per sort hi havia no sé si era tifus o quina malaltia, van tancar l'internat, van tornar a casa seva i allà ella va seguir llegint i va tenir molts problemes amb la seva mare, perquè la mare era com que la volia portar als balls i la volia com casar. Austen no volia perquè volia ser escriptora i es va mantenir ferma i mai es va acabar casant i va ser escriptora. Però al final seguia la mateixa dinàmica. El que sí que potser, no, anava a dir avançat una mica, però no, perquè Austen en su època era una solterona i després la seva família, per exemple, a l'hora de fer públic els seus escrits o els seus diaris o les seves cartes, van escollir de publicar només i van cremar tot el que no encaixava amb els valors de la dama. O sigui, era com, vale, serà escriptora, però tot el que no encaixia, a part d'això, com ser una dama, ho eliminem. Llavors, d'Austen només sabem el que la seva família va voler mantenir per no com fer més malbé el nom de la família. Vale, jo aquí volia preguntar que com esteu d'ànims, com anem, tot bien? Perquè, en plan, ara estem mirant així com anem de temps i com anem de temps. Vale, com estamos? Ja, per això t'ho dic. Vull dir que encara quedarien 20 minuts. Us ve de gust que continueu, no? Vinga, pa'lante con todo, hombre, ja. Vale. També comentar el que has dit abans, perdona, que has obert Jane Austen, però quan parlàvem de tota aquesta idea del Dídac Nadal i tal, i com nosaltres hem de ser constantment coherents, doncs com fins i tot haver de ser responsables, no?, a l'hora de reclamar els nostres drets, tipus haver de acarrear con la responsabilidad de haber de explicar al Dídac Nadal por qué es un pesado. En plan, encima que está siendo un pesado el Dídac Nadal y que tengo que cuidar de él, tengo que explicarle, muy bien explicado, porque si no se enfada, cómo de pesado está siendo, ¿no? Llavors, és així, ja està, simplement per com acabes d'explicar. Llavors, Vale. Doncs, continuant amb aquest tema de l'imperi de la bellesa i d'aquesta autoexigència, no?, i de la limitació del que s'espera d'una, també voldria introduir a la Hedy Lamarr, que és una altra figura de les filles de Lilith, en la que també veiem els canvis i ho podem observar des de l'època victoriana. Ah, no, espera, ho estic dient bé? Ah, vale, perdoneu. Vale. Vale. La Hedy Lamarr neix el 1914 i mor el 2000. Val? Va protagonitzar el primer orgasme femení a la pel·lícula d'Èxtasi, el 1933, i els seus pares van casar-la amb un home per netejar la seva imatge. No? El matrimoni, per ella, encara va ser un contracte econòmic i social. Ui. De fet, el què? Ah, sí, mira. Us hem imprès el cartell... L'havíeu de tenir vosaltres amb lo de... A veure, us hem imprès el cartell d'Èxtasi, a veure si lo encontramos. Sí, yo os lo pasaré porque así esto es como muy dinámico, ¿no? Si voleu us el podeu anar passant, ¿vale? Imagineu-vos... Ai, està al revés. Perdó. Imagineu-vos cada cop sou la primera persona a la qual graven en un orgasme al cinema. O sigui, que fuerte, ¿no? Esto. I el cartell és així d'explícito. I com aquesta imatge em perseguirà, per dir-ho d'una manera així una mica més perversa, però em determinarà la manera en com el món rep la meva imatge, no? O sigui, amb quina icona es vesteix la meva identitat. De fet, també vaig trobar un article que també intentaré resumir. El què? Digues. Sí. Vale, a Hedy Lamarr, després d'aquesta pel·li, es va fer molt famosa per lo bona que era també, però sobretot perquè era una dona protagonitzant el primer orgasme femení. I la seva família, per netejar el seu nom, la van casar amb un nazi, bàsicament, que és com, vale, que és peor, no? En plan, ser una icona eròtica o ser nazi. I la van casar amb l'objectiu de que aquest home, en plan, l'eduqués, tal, ell de fet era molt gelós i va intentar fer-se amb totes les còpies d'aquesta pel·lícula perquè no volia que els altres veiessin el cos de la seva dona. I a més també és com que no la deixava sortir de casa, estava tancadíssima i clar, és que ja estem parlant del 1933 i tot això ressona un altre cop al gineceu, el matrimoni com un contrato social i l'home que t'ha d'educar
i per això et casen amb aquest home machista, para que te enderece. 1933. A la volta de l'esquina. Val, doncs, pararé un moment aquest tema de la Hedi i la Marca, després reprendrem, val? I us llegiré un article que em va semblar super pertinent per parlar d'això, no? De com aquesta imatge de les primeres icones en la cinematografia americana intenten com explicar una identitat femenina i la converteixen com en aquesta caixa tancada d'etiqueta, no? La dona sensual, la femme fatal, que després explicarem, no? La femme fatal, esta mujer que es poderosa, misteriosa, pero que si te pasas un poco te mete un puñal por detrás y entonces ya es una guarra, ¿no? Pero que te gusta verla. I voldria recuperar la icona de la Wonder Woman, ¿vale? Us l'explicaré a través d'un article, a veure... Sí, anomenat Wonder Woman, la romantització i sexualització d'una icona feminista a través de l'audiovisual. Està escrit per Ander Pérez Virtus, ¿vale? I és de la Universitat del País Basc. És un article que després també podreu visitar si voleu. El fet, per col·locar-vos una mica en qüestió, parla sobre com les escriptores i creadores d'aquesta icona, la Wonder Woman, tenien una intenció de renovar la icona femenina a través de la cinematografia, en aquest cas a través del còmic, i fer una dona empoderada, ¿no? Que puede con todo, que viene de las Amazonas, que lo revienta, que pisa fuerte, que sabe lo que quiere y cómo lo quiere y que combate el mal a través del poder feminista, no? I també tenia com un seguit de característiques de llibertat sexual, tipus el poliamor i aquests discursos alternatius, val? Però tot i així, la cinematografia continua perpetuant aquestes estructures patriarcals i fa una dona que en teoria ha de combatre el patriarcat vestida com minifalda, que si se agacha se le ve la etiqueta d'intimissimi, porta botes vermelles fins aquí supercòmodes per córrer, un corsé apretadíssim i uns pitots superben aguantats per córrer molts quilòmetres i combatre el mal, no? I una melena superben pentinada amb una tiara i una estrelleta, que és el que jo em posaria si volgués combatre el mal a Nova York. Llavors, si volgués combatre el mal, per ser vista com combato el mal, no? No pas per combatre la veritat. Total, l'article diu així. Perdoneu, que el tenia com una introducció però crec que no la faré. Vale. La majoria de persones, perquè recupera com aquestes imatges, aquestes figures de l'antiga Grècia i com les figures masculines i femenines són tractades diferents, no? I diu així: la majoria de personatges mítics masculins estan lligats a la racionalitat, mentre que els femenins estan relacionats amb l'emocionalitat, la maternitat, l'amor i l'espai privat, el que venim explicant fins ara. Un binomi d'oposicions en el que des de la mirada feminista es diferencien els sexes i on la funció d'aquests complementa a l'altre. Els impulsos de les dones sempre seran vençuts per allò que elles mai tindran, la raó dels homes. Escrit per Jordana, el 2010. Existeixen, tot i així, excepcions a través de les figures de dones que, d'alguna manera, s'enfronten al poder dels homes. Aquestes dones són representades com a animals o éssers monstruosos, la piton, la quimera, l'esfinx, o com a éssers híbrids, les sirenes, la medusa, les arpies, la quitna, com a fèmines masculinitzades, com ara les amazones, o estereotipades a moda de bruixes, Circe, les moires, les gorgones. En definitiva, rols útils, tots ells per simbolitzar les pors dels homes al quedar aquests personatges fora del control masculí. Els mites del cinema, tot i ficticis, marquen una petjada en les nostres societats, ja que els projectes conductes, modes de viure, estereotips, models a seguir, etc. estan determinats per això. La naturalització del patriarcat es dona en la majoria de mitologies, desplaçant-la a allò marginal i justificant-ne el seu càstig per al simple fet de ser dona, no? Alguns d'aquests exemples els podem observar en alguns personatges femenins de la mitologia grega, com per exemple Tàcita, Medusa, Persèfone i Hera. Mitjançant aquests mites es pot comprovar la superioritat masculina on no importa que les dones no vulguin ser violades o raptades, que constantment passa en els mites grecs, els encanta, ja que no són posseïdores del seu cos, de la seva sexualitat, sinó sofridores del que l'home desitgi.
La superestructura ideològica de l'època permetia que es manifestés el desig de l'home, mentre que el de la dona havia de ser silenciat. Menéndez parla de l'arquetip de Superwoman com un model de dona que transmet als medis de comunicació en la que es té com a base estereotípica de la següent triada: bellesa, joventut i primesa. Elles es construeixen a través de la mirada de l'altre per aconseguir l'atenció, ser nombrades i així existir. Aquest model busca consolidar la subordinació femenina mitjançant la idea de que les dones han de ser objecte de desig. Que la bellesa femenina es manté com un instrument que garantitza la mirada de l'altre, no? El que dèiem. Oye, és més important que me vean correr con una minifalda que tenga que correr. No? Els mitjans de comunicació, sobretot el cinema americà, han impulsat el mite de l'amor romàntic, fent que les dones tinguin un únic camí en el seu projecte de vida: casar-se i ser mares. El discurs dominant insisteix en socialitzar a les dones en un ideal romàntic reproduït i ampliat des de tots els suports de la cultura popular. És important també remarcar cultura popular, no? Com aquesta imatge de Wonder Woman en la televisió, intenta recuperar, o sigui, no sé per què intenta repartir aquesta icona a tot arreu, a la cultura massiva, i continua perpetuant això. No? La recerca obsessiva d'assolir la bellesa i el sacrifici emocional a través de l'amor romàntic imposa el valor social de la superficialitat de les dones com alguna cosa natural. De fet, o sigui, hi ha l'altre concepte que és la... No, Wonder Woman? No. No, la Superwoman també, o sigui, el van agafar a Margaret Thatcher, per exemple, que al final era com super aliada del masclisme, quan s'estaven plantejant de dir, vale, és que tenim aquí un moviment feminista de la parra, que aquestes ties volen treballar, volen estudiar, no sé què. I vam pensar com ens ho fem per aconseguir que, o sigui, al final el que li beneficia a l'home de tot aquest contracte és que tu arribes a casa, tens el sopar fet, la casa neta, tal. I van decidir impulsar com tot un màrqueting de la Superwoman parlant de la dona com que, o sigui, seràs superxula i la millor si segueixes fent tot això que et pertoca fer a casa teva, que és limpiar, cocinar, i més a més treballes. I és també com això ens ha anat arribant a nosaltres i aquesta autoexigència de dir, bueno, he de seguir fent tot això perquè s'espera de mi i probablement quan jo contrac matrimoni és el que esperarà la meva parella de mi, com generalitzant molt, i més a més començar a accedir a tot allò que fins ara era masculí. I és això, no? Com de dir, vale, mentre es mantingui aquesta part i aquests rols i no es redistribueixin, perquè algú ha de netejar i algú ha de cuinar, vull dir, això no es pot treure. Però mentre no hi hagi una redistribució de feines, hi ha com la Superwoman, que és l'estratègia de mantenir a la dona al seu lloc fent aquestes tasques. I ja després, si és amb el temps lliure, treballes, estudies o el que tu vulguis. Llavors, llegeixo aquesta cita d'apreciada? Sí? Vale. Per recuperar tot aquesta, el que acaba de comentar la Bel, superben comentat, de la dona que no només et cuida, sinó que a sobre també treballa, vull dir, podràs treballar i fer la teva mentre segueixis tenint els teus rols de cuidadora. Tot això forma part d'una mirada masculina, que en els textos i articles i així s'anomena male gaze, que és com la mirada masculina, no? I com viure a través d'aquesta mirada. També recuperant el que dèiem de la Wonder Woman, no? Que està més feta, o sigui, està molt més recolzada o dirigida per la mirada masculina que no pas pel discurs que intenta com reivindicar, no? Llavors, us llegiria una cita de Paul B. Preciado, que li encanta a l'Anabel i me'l va descobrir, sí, total, del seu llibre Disforia Mundi, vale? Que parla sobre aquesta mirada masculina, no? I l'anomena l'ull del poder, l'ull del necropolític del pare. I diu així: el ojo del poder es, en la modernidad, el ojo necropolítico del padre. Un padre binario, heterosexual, burgués y colonial, que puede, a través de la mirada, decidir no solo de la vida y la muerte de sus súbditos, sino también del grado de soberanía política que merecen aquellos que están bajo de su mirada. Esta relación entre el ojo, la visión, y la masculinidad blanca heterosexual es constitutiva y totalizante. No se trata solo de que el ojo sea el del padre, sino de que todo el padre se vuelve ojo y todo lo mirado possessió patriarcal. És a dir, imagineu-vos si la mirada masculina és la que impera, si tot el que mira la mirada masculina
és possessió seva. Es que ya estamos, apaga y vámonos, ¿no? El cuerpo entero del padre... Però això, per exemple, el tema dels piropos, sí, és com que es veu molt, no? Que tu et tiren un piropo i està com mal vist que tu reaccionis malament. I ja es veu amb un exemple super bàsic i que encara ens trobem al dia a dia, que aquesta persona sent que té el dret, o sigui, li surt natural, ni s'ho qüestiona, tirar-te un piropo, i tu no saps reaccionar perquè és una cosa superviolenta, però que saps que ell sent que té el dret a fer-t'ho i està supernormalitzat, i és això de la mirada masculina. I ells, això, com superinterioritzat, y que és todo un derecho propio. Todo lo que ves aquí es de mi posesión, ¿no? En plan, todo esto... Vale, llavors diu, el cuerpo entero del padre necroprolítico, todos sus órganos son, por así decirlo, ojos que miran. Esta función no es solo cognitiva, sino también deseante. Incluso las manos o el pene del padre necroprolítico funcionan sensorialmente como extensiones táctiles de su mirada. Cuando toca, vigila. Cuando folla, posee visualmente. Cuando goza, cartografía. Y viceversa. Es posible hablar de la male gaze, de la estructuración del campo visual desde la dominación masculina, solo si entendemos que este privilegio visual está también codificado en términos raciales, sexuales y de diferencia corporal. Deberíamos hablar, por tanto, de normative gaze, de la mirada normativa. Vale, aquest apartat, com anem una mica justes de temps, el 26 de novembre farem com un taller que segueix en aquesta línia, llavors jo ara explicaré això una mica per sobre i allà si veniu doncs trobareu com bé l'explicació. També partint de l'anàlisi que fa Preciado, fa una genealogia de com ha avançat la història des de Grècia fins ara. Parla de que hi ha, comptant fins a l'edat moderna, 3 èpoques com importants, que una seria la Grècia de Pèricles, que ja hem dit abans que si no estaves casada, l'altra opció que et quedava, ser esclava era l'altra opció i l'altra era ser hetera, que bàsicament era el mateix que ser prostituta. Llavors, d'aquesta manera s'aconseguia que una dona soltera, perquè també es considerava hetera a les dones, per exemple, a Espàcia, a més de no haver-se casat mai, perquè estava amb Pèricles de manera extraoficial i no oficial, era professora de Sòcrates. També si tu exercies una feina masculina com ser profe, eres hetera. Llavors, bàsicament, aquest terme es feia servir per qualsevol dona que no fes el que s'esperés d'ella. Llavors, aquest terme, la mateixa dinàmica s'ha mantingut al llarg de la història. Ara, per exemple, considerem que el terme que es fa servir és feminazi i com cada època ha tingut el seu terme. Per exemple, amb Lilith comença la demonització perquè ella, el Gènesis explica com un dimoni. Ella, quan marxa de l'Eden, marxa amb Satanàs i se la demonitza i al final és el mateix relat de és una dona que no ha volgut sotmetre's al seu home, per tant la demonitzem. Llavors, durant l'edat medieval, aquesta paraula eren les bruixes. El funcionament del règim sobirà, que sí que funcionava amb què el rei té dret a la vida i a la mort dels seus súbdits, el que es feia durant aquella època amb les bruixes era cremar-les a l'hoguera. En canvi, a l'edat moderna s'inventa la psiquiatria i juntament amb el dispositiu de la medicina el que es comença a fer amb aquesta mena de dona dissident és generar la patologia de la histèrica. I el que es feia amb les histèriques, que jo per exemple vaig anar a una xerrada aquest any i vaig flipar perquè ens van dir que s'havien internat a dones histèriques perquè feien la sopa fria a su marido, perquè no cuinaven bé, eres una histèrica i t'internaven. Estaria internada tantes veces. Perdó. Això, per cuinar malament, fins i tot, per no complir amb els teus rols, això ja era suficient per considerar-te una histèrica. Llavors, el canvi que hi ha és que aquí deixen de matar-te, cremar-te a la foguera i treure't del mig i passen a disciplinar-te. T'aparten de la societat i la missió que té la psiquiatria és readequar-te a la norma. I ara ressona molt el terme feminazi, que el va crear un locutor de ràdio
i que el va fer servir per referir-se a les dones que defensaven el dret a avortar. Llavors, l'estratègia que va fer una mica aquest home era la d'assimilar el feminisme al nazisme en relació al dret d'avortar, presentant a la dona que defensa el dret a avort com una nazi que mata el seu fill. Llavors, d'una banda, és una estratègia que el que busca és generar com una mala visió, una desconfiança o algú com fins i tot terrorista d'una dona feminista, i d'altra banda que hi ha com algo que no té sentit, perquè és com que ara es presenta la feminazi com l'altre extrem d'una persona que és masclista. I és com la persona masclista té tot un sistema patriarcal que perpetua uns privilegios, en canvi no hi ha un matriarcat, per tant no és exactament el mateix ser feminazi, si és que té sentit parlar de feminazis, i ser machista, perquè una feminazi no té un sistema que recolza els seus privilegis i els imposa. I hi ha un article de les filles de Lilith, que és Giulia Tofana, que la van cremar per bruixa, i és com un tema molt polèmic, perquè és a època medieval tirana moderna, la violència de gènere era legal. És a dir, era normal amb aquesta dinàmica de que els marits han d'educar les seves dones, que les piquessin, que inclús les matessin i no passava res. De fet, també hi ha Artemisia Gentileschi, que és una pintora que la van violar i com fent biografia vaig veure que si tu violaves algú com a home però te casaves con ella, no tenies com càstig, no anaves a la presó, no passava res, perquè el que importava era que tu havies tret la honra a aquesta dona i per tant ella ja no podria casar-se bé. Llavors, si tu remediaves tu mal, casant-te con ella no havia passat res. Perdó que et talli ara, perdona, Naver, però això em sembla com una altra resposta tangible, no?, al que ara ens ressonaria com el consentiment, no?, que són també algo que està molt en juego encima de la mesa ahora en los discursos, i com si està consentit no és violació, no? O no és com un altre atac a través dels sistemes patriarcals. Perdó, només volia dir això. Doncs la història de Tofana és com molt interessant perquè ella i la seva mare van com crear una xarxa de verí. I el que feien era repartir a les dones maltractades un verí i el que feien aquestes dones era posar-li al sopar als seus marits i se'ls carregaven. Llavors és com que és una història que genera molta problemàtica perquè d'una banda sí que és veritat que aquestes dones estaven matant els seus marits. I a Tofana, quan la van pillar i tal, i a les seves col·laboradores les van com no sé si... no, foguera ja no era. Les van penjar per bruixes. Però és com, estem condemnant el que feien aquestes dones, que era una mica tècnica de supervivència, però en cap moment hi havia com aquest pensament de dir hi ha homes que potser han fotut una pallissa a la seva dona i l'han matat, però això com està acceptat i és legal, no passa res. Llavors també això fa com reflexionar de dir, llavors quines eines tenien elles per defensar-se i potser explicaria per què el verí històricament ha estat tan vinculat a una eina de dones. Perquè van trobar la manera de defensar-se que podien i van ser castigades per això. Però els homes seguien exercint aquesta violència normalitzada i que era el que s'esperava, de fet, a un matrimoni. I això, per la polèmica que genera i les reflexions de les que pot portar la figura de Giulia Tofana, és molt interessant també recuperar-la. Totalment. Vale. Ara ja tocaria recollir una mica el projecte, no? I us explicaré una mica el que em podem concluir de tot este bloque superimportante. El que m'agradaria fer a mi per concluir és reflexionar sobre una mica el mecanisme de la iconografia, no? Us llegiré bàsicament la descripció que fa María Isabel Rodríguez en un llibre que es diu Introducción general a los estudios iconográficos y su metodología, ¿vale? Perquè en sigueu conscients de com es defineix aquest procés d'iconografització de les coses, no? I tancar una miqueta amb aquesta definició per simplement que quedin als vostres caps com la importància d'aquestes imatges i com nosaltres les vivim, no? Des del que deia, com la relació que es fa entre verí i dona malvada, no? I recurs de la dona i quina és com la demonització d'aquesta imatge, no? I com això actua a vegades, per exemple, en un problema que tenim amb la nostra millor amiga, amb la nostra nòvia o amb la nostra mare, i la imatge que nosaltres imaginem quan estem filant a casa, no? De dir,
doncs tendeix sempre a tirar cap a mujer malvada o mujer que quiere hacerme daño o mujer fem fatal o el que sigui, no perquè siguem nosaltres sols, sinó perquè formen part de tota una xarxa de la imaginació que compartim i seguim compartint no per ser éssers humans, sinó perquè ens comuniquem constantment. No? També per recollir la iconografia que us hem portat nosaltres aquí i us descriuré el que diu Maria Isabel. Vale? L'etimologia del terme procedent dels vocables grecs iconos, imatge, i grafein, escrivir, torno a començar. L'etimologia del terme iconografia és procedent dels vocables grecs iconos, imatge, i grafein, escriure. Podria definir-se com una disciplina del qual l'objecte d'estudi és la descripció de les imatges, o com han assenyalat alguns autors, l'escriptura en les imatges. Aquesta aproximació etimològica pot entendre's i verificar-se, tot i així, des de diversos punts de vista, i així ha tingut lloc en l'Europa des del segle XVI. Gràcies. Al mateix temps, altres autors van intuir en els seus escrits que les imatges eren susceptibles de ser compreses com a transmissores d'un missatge intel·lectual, i que la seva lectura entranyava, en molts casos, una informació no entesa per tothom, no? Perquè donades a les seves profundes connexions culturals. Vull dir, aquí ja es presenta un altre tipus d'estudi iconogràfic que diu és que les imatges comporten tot un bagatge amb significats i simbolitzacions profundament arraigats a la cultura. La iconografia ens permet conèixer les imatges. Les imatges posseeixen un significat representatiu en un moment i lloc determinats i un cop forjades exerceixen una enorme influència i una suggestió sobre el pensament de l'òrbita cultural a la que pertanyen. Tot i així, aquestes imatges poden borrar-se de la memòria precipitadament i reaparèixer després de segles en desús. En aquest esdevenir, les imatges es van transformant i queden sotmeses a diversos processos de metamorfosi, pseudometamorfosi, vida o pervivència. Amb aquesta descripció volia acabar dient ressaltar el caràcter com mutable de les imatges, però que això no treu que tinguin una gran importància en la narrativa mental que ens fem nosaltres a l'hora d'explicar-nos el nostre dia a dia. No? I fins aquí. Si tinguéssiu alguna pregunta, podeu fer-la sense cap mena de problema, us podeu acostar aquí, espera que m'aixeco, i podeu fullejar els llibres, apuntar-vos-els sense cap problema. També hem imprès els cartells que us hem preparat i hem intentat que sigui una mica a moda pòster, us els podeu endur perquè sí, amb la descripció del projecte i amb el títol, perquè us els pengeu a casa si us ve de gust, que ara està molt de moda això. I ja està. Superbenvingudes a venir al taller del dia 26 de novembre també a Òdena, no sé on serà, a la biblioteca. Serà molt divertit, serà aquest rotllete, així de mateixa tònica, però tindrà un format molt més dinàmic, serà més tipus joc i participarem totes. No patiu que si teniu vergonya de participar no estareu obligades, però tindrà una altra dimensió. I dit això, torno a recordar moltes gràcies per venir a totes i a tots. Si necessiteu la gravació ja us la facilitarem per Instagram, potser a les xarxes, estigueu atentes a les xarxes de l'Ajuntament o el que sigui, a YouTube. I res, si teniu ganes de comentar qualsevol cosa, estem aquí per totes vosaltres. Si voleu passo el micròfon. Jo us volia donar les gràcies. Ara amb vosaltres iniciem el que farem una biblioteca feminista. Llavors aquest podcast quedarà enregistrat, el penjarem a la pàgina web de l'Ajuntament, estarà penjat al YouTube i ja formarà part de la nostra pròpia biblioteca feminista. O sigui que la inaugureu vosaltres. I l'Alba... I només dir-vos que amb dones com vosaltres segur que mai més tornarem a estar a peu de pàgina, sinó que estarem a dalt. M'ha agradat molt això, o sigui que sou unes cracs i us felicito, de veritat, és que em feu molta enveja i em feu moltes ganes d'aprendre molt més, o sigui que moltes gràcies. Moltes gràcies.
Què vols que faci? Hola, donar les gràcies per la representació que heu fet avui al PostCat. Animar a tothom, no sé si... Avui porteu llibres també per vendre? No, per vendre. Avui no porteu? Sí? Sí. Bueno, si vols explicar. No, sí, res. O sigui, tinc un llibre publicat que l'últim acte que vam fer sí que el vam portar, però avui, o sigui, el 25N sí que portarem ja no només potser coses nostres, sinó que traurem uns cromos. Serà una mica la mateixa línia, però això, en format més de joc que de venir a fotre la xapa. Llavors, allà sí que hem pensat a treure uns cromos amb aquestes figures, les que recuperem i afegim, i portar com coses nostres per, si us vingués de gust, comprar alguna cosa. Però avui no. I agrair-vos de part de l'equip que haguéssiu vingut avui. Ja heu vingut a diferents fires, que jo crec que és la tercera edició que veniu, no? Sí. I res, donar-vos les gràcies. Teniu una planta per cadascú de vosaltres. Sí? Podeu triar, no us discutiu quina voleu. I ara farem l'entrega del concurs de fotografia. I la farem aquí mateix, Imma? O a l'escenari? Com vulgueu. Aviam, el Joan, el fotògraf. Joan, millor allà? Vale, doncs la farem allà. Doncs això, moltes gràcies.